Josa és un indret molt famós, de fet, avui estem aquí celebrant la festa dels refugis càtars. És un indret molt famós per aquest, pels refugis càtars, perquè aquí, a Josa, durant el segle llarg que va durar la presència càtara a Catalunya, va ser un dels llocs més de referència, un dels punts de referència de refugi d'aquests càtars. El catarisme és una doctrina religiosa que deriva del cristianisme, però que és molt crítica amb l'estructura de l'església de l'època. L'església medieval és una església molt poderosa, el clergat té molt poder, molts diners, s'allunyen molt del missatge evangèlic o suposadament evangèlic, i són aquests càtars els que intenten retornar a la puresa d'aquest missatge evangèlic. Per això tenen molts adeptes, sobretot entre les classes modestes i no tan modestes, perquè els nobles estaven en competència amb l'Església catòlica, perquè es disputaven les mateixes rendes i les mateixes terres. Bé, actualment el poble de Josa, veieu que està al capdamunt hi ha la Església. On ara hi ha la Església havia hagut el castell de Josa. El castell era un castell modest, una sala rectangular de pedra, amb alguna torre probablement, de la qual ens haurien reaprofitat per fer el campanar. I les muralles existeixen, però existeixen per sota el poble. Hi ha dues línies de muralles que abracen, la primera línia abraça tot el turó i la segona bona part del caseriu de sota. Encara qui passegi tranquil·lament per Josa ho pot reconèixer. L'església, la primitiva església catòlica, perquè de bon començament era així, segurament estava aquí, era aquesta. És normal que hi hagi esglésies tan allunyades del poble, doncs aquí al Pirineu i sobretot a la comarca on estem sí. I finalment, abans d'entrar, us explicaré que la porta de Josa, gràcies als amics d'aquí, ho sé, perquè no ho sabia, té una inscripció, jo l'únic cas que conec d'església romànica que la tingui de l'any en què es va construir, o si més no, que es va reformar, 1240. Possiblement l'església funcionava molt abans, però és molt curiós que l'any 1240, aquí a Josa, estaven reformant o construint aquesta església i al mateix temps hi havia els càtars que estaven refugiats al castell. Van conviure aquests dos fets en paral·lel.